L'equip benjamí de Moncofa encara no ha començat temporada, però ja ha disputat alguns partits amb molt bons resultats. Per això nosaltres ho hem vingut així, a un entrenament, per veure i conèixer més bé a aquest equip. I ara volem parlar amb Ivan Luque, que és l'entrenador de l'equip benjamí de Moncofa. Bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, cuéntanos un poquet com està sent esta pretemporada en la que heu jugat dos partits. Bueno, pues hem jugat dos partits, com estàs comentant. El primer van jugar contra l'Aleví, l'Aleví de Moncofa, van guanyar 8-7. I la setmana passada van jugar contra el Benicató a 5 casa i van quedar 4-1. Tenim previst jugar un nou amistós este dissabte contra el Club La Vall en La Vall. Bueno, quines expectatives t'espera esta temporada en este equip de Moncofa? Bueno, les expectatives simplement és que sí que ells disfruten fent esport, aprenguen una miqueta a ser competitius i bueno, simplement la nostra meta és anar partit a partit, intentar guanyar els màxims partits i si quedem entre 5 o 6 primers, pues, molt millor. Ara mateix quants xiquets estan jugant en este equip? Pues tenim apuntat sobre 10, però les nostres expectatives és que puguen haver dos més per poder fer el 12, que és el màxim. I encara se poden apuntar, per suposat. Sí, sí, òbviament, des d'ací pues, m'agradaria que la gent confiara i s'apuntara a fer futbol i durant tot l'any se poden apuntar. I a quins dies veniu a entrenar? Com són aquests entrenaments? Pues bueno, el Benjamín entrena els dimarts i els dijous sobre les 7 de l'esprà. I després el pre-Benjamín, l'Aleví i l'infantil entrena dilluns i dimecres, també sobre les 6:30, 7, depèn dels entrenadors a l'hora que fixen. I de moment, en aquesta poca de temps que porteu, com veus els xiquets? Estan motivats, tenen ganes? Bueno, jo els veig que estan motivats, encara venen de l'època vacacional, és a dir, encara estan començant ara a entrar en contacte amb el baló i, bueno, espero que vagi tot a més i que realment quedem conforme amb nosaltres en els xiquets ho passen bé amb nosaltres i sobretot els pares ens donen la confiança en vistes per l'any que ve. Quan comencem la temporada? La temporada oficial comença la setmana del 15 d'octubre, que coincidís en la segona setmana de festes del poble, com bé saps. Gràcies i que tingueu moltíssima sort per a aquesta temporada. Molt bé, a tu. Gràcies. Estem amb Alexis. Ell és un dels jugadors de l'equip benjamí de Moncofa. Com estàs, Alexis? Bé. T'agrada tu el futbol o què? Sí. Per què t'has apuntat a aquest equip de futbol de Moncofa? Perquè juguem molt i ja m'ha comentat el vostre entrenador que heu guanyat els dos primers partits que heu jugat, veritat? Sí. Com van ser aquests partits? Conta'm una miqueta. Un poc durs. Però així no hi vau poder guanyar. Sí. Sí, i avui esteu a l'entrenament. T'agrada venir a entrenar? Sí. I l'entrenador què tal? Bé. Quin tipus d'activitats feu? Primer correm, després estirem, després mos facem el baló. I després juguem un partidet. Moltíssimes gràcies i que t'ho passis bé en aquest entrenament. Vale. Naïm, Andreu i Daniel també venen ací a este equip benjamí. Com esteu? Bé. Vos agrada molt el futbol o què? Sí. Com han anat aquests partits que heu jugat, aquests dos primers partits? Molt bé. Heu guanyat o heu perdut? Han guanyat. I com espereu que siga aquesta temporada en este equip? Molt bona. Sí? Sí. Què és el que feu en els entrenaments? Comentem-ho tu, per exemple. Entrenar, pues, passamos el baló es de petos sense petos a veure qui guanya fent estocs. Naïm, a tu t'agrada algun altre esport a banda del futbol? El bàsquet. El bàsquet, i a tu, Andreu? També el bàsquet. I a tu? A mi també. Pues moltes gràcies, adeu.